i hi ha hagut uns canvis d'accionariat forts i cada vegada que hi ha hagut un canvi d'accionariat també hi ha hagut una miqueta de canvi de funcionament en tot aquest gran procediment administratiu. Que se van adaptant, se nota que tenen cert interès, però sempre ha sigut igual. Totalment forçat i totalment despreciant sempre, ja no diem la participació ciutadana o la participació civil, inclús el mecanisme de connexió a l'administració. Se veu una hora lluny que no li dona. Jo crec que en quant a inversió, a veure, l'última notícia és que de que ACS ha demanat 1.600 milions d'euros per a finançar el projecte. I l'ha aconseguit? Anteriorment es parlava de que demanava 1.400 milions per a finançar el projecte. En principi és que el BGC... Ja es ve demà, en 800 n'hi havia prou. Exacte. Ara ja l'han doblat. Exacte, vull dir, ahir aquest debat de xifres de què ve? De l'especulació financera que diu, mira, jo me gasto la mitat, jo no... No ve de res, de que ara Ternassos tenen que dir la veritat. No és res més. A nosaltres el president ens va dir, és que esto ha subido porque se ha encarecido mucho el producto. Però escolte, no hi ha cap tubo que s'hagi triplicat ni quadruplicat, perquè de 800 a 1.600 és una animalada. Però ells, tot venen així, en un principi estaven dient que la planta de Bermeo era igualet a aquesta, i nosaltres diem no és igual a aquesta. Que sí, que és igual, que allí també hi havia petroli. Per què? Hi ha uns problemes que hem d'aixafar des del primer moment. Per una part hi ha molt de CO2, ells només parlen de lo que faran ells quan porten lo gas, però en cap moment ens estan parlant de la porqueria que hi ha dins d'estos pous. I estos pous és una esponja. Bermeo era de gas. Ells mos diuen que era petroli. I nosaltres vam descobrir que era de gas perquè un tècnic que estava a Bermeo mos va dir no, si allí nunca hubo petroli, que sempre fue gas. I parlant de Bermeo, jo vaig tindre, en fi, l'oportunitat de visitar la planta i no té res a veure el territori de Bermeo i la ubicació de la planta de Bermeo i la ubicació de Bermeo. Però si el problema no és ja ni el territori ni res. Imagina't, això és una esponja. Una esponja que ara, avui dia, ells volen ficar una quantitat de gas perquè és la mateixa quantitat de petroli que s'ha tret d'aquí. Quan se trau petroli, puja l'aigua per baix. I tota la paret està plena de petroli. I el seu estudi, el primer estudi, fan molt bonic perquè el fan tot en colorets i dibuixets, i diuen, nosaltres ficarem el gas colxó. Farem baixar el petroli. I després ficarem el gas damunt. I el dibuix d'ells fiquen a baix l'aigua. I diu, però necessitem una torre de combustió perquè l'aigua se mesclarà amb el gas. I dius, però bueno, com se pot mesclar l'aigua amb el gas? El que es mesclarà és el petroli, però és que el petroli no es mesclarà el d'aquí baix. És que això no és una cova. És una pedra porosa, són com les pedres dels barris que tots han vist. O sigui, és una pedra que estan en foradets menudets i aquells foradets menudets estan tots plens de petroli. Se trau el petroli per pressió, però a les parets el que segueix quedant és petroli. El gas se fica allà dins i el que surt en el gas és petroli. Quan això ho vam dir al Ministeri, la resposta que ens van dir és que allà dins se munta una torre de bombeo. Que al primer moment vam pensar, això deu ser algo molt important. Hasta que me'n vam enterar que bombeo vol dir obri qui surt. O sigui, que quede clar, que la torre de bombeo no vol dir que es crema. És que se'n va al vent. Això m'ho van dir al Ministeri. I ho van trobar tan normal. Claro que al Ministeri van trobar això tan normal perquè l'empresa, jo sempre ho dic perquè a mi em fa molta gràcia, i avui ja no l'heu sentit moltes vegades, l'empresa diu, nosaltres farem un pla, i cauran pedres, i hi ha animalets d'aquests. El que se'n vagi de pressa se salva, i el que sigui tonto se mor perquè aixafen les pedres. Això ho diu l'empresa,
¿vale? Però és que em diu més. Diu, la migració vertical de los invertebrados bentónicos, particularmente crustáceos, poliquetos y moluscos, el grado de supervivencia dependerá directa y principalmente de la profundidad del enterramiento. Si el comestos no se puede anar per amunt, si s'amaguen prou per avall també se salven, però si es queden amb los toques moren. O sigui, això són les respostes que dona l'empresa, que el ministeri diu bo. Parla de la tortuga boba, imagineu el nom que té, pobreta, és perquè quan veu una cosa va a veure-la i diu, se morirà, però com n'hi ha poques, no passa res. Home, doncs és una espècie protegida, però no passa res. I dels dàtils, que nosaltres li vam dir, escolta, que hi ha dàtils, escolta, aquella gent són matuteros, i que ells, els dàtils, els piquen i se'ls emporten. I com són matuteros i els dàtils se'ls emporten, doncs si nosaltres passem pel mig i ens carreguem tots, no passa res. En això parlàvem molt de compte quan ens diuen com va anar a Europa, com va anar a la Unió Europea, ens van dir, sobretot, busqueu algun animalet, que allí són molt sensibles, ens diuen, per les persones no us faran cap. O sigui, això funciona així, eh? Dic, quan això em dono la paraula que fa la resta. Ja pots, ja es comença, es comença. Jo he estat pensant en els últims anys, en les setmanes que fem, i he estat una deducció, i és que un 60% de les xerrades es dediquen a convèncer a la gent que venim a les assemblees i a reunions de les irregularitats de l'administració. Un altre 40% es dedica a discutir sobre els problemes que pot tenir també ambientals, i un 10%, i de vegades avui ni tan se vol, hem arribat a aquest punt, quines accions estem, què és el que hem de fer per a que no se passi, que l'empresa se m'hagi quedat darrere. Jo, en això voldria fer algunes advertències. Jo crec que l'èxit més important que té, jo crec que l'empresa del Castor està fent el que toca. Aleshores, respectant absolutament l'opinió que pugui dir de la gent al voltant de l'empresa, si l'empresa fa el que ha de fer i se'n surt, a mi em pareix, doncs, perfecte, és a dir, que nosaltres estem, la gent, la societat, som així i ells se'n surt. Ara el problema, jo crec que veig més greu de les nostres xerrades i que és, per a mi, el factor capital de l'èxit d'aquesta empresa en concret, no, però parlant en general, és això, que nosaltres tinguéssim que vindre a convèncer-nos de que l'Estat comet irregularitats i que haguéssim de dedicar tant de temps a convèncer-nos de les irregularitats de l'Estat, perquè això té una importància per a mi cap d'alt per al futur de la societat actual i de les següents, de les generacions que vinguen. I és que tothom partim de la idea que vivim en un estat democràtic i que això no és cap dictadura i que, per tant, pues, si hi ha errors burocràtics en els estaments del govern, és perquè una persona com és d'amor i que no és del propi sistema i que està cometent errors, irregularitats legals, tant si són irregularitats, en principi són irregularitats, després la legislació les fa legals i aleshores hem dedicat tot el temps en això. Jo crec que l'èxit de l'empresa Castor és obligar que vosaltres tinguéssim que dedicar la major part del temps a convèncer a la gent que viu en un estat d'una dictadura econòmica i que, per tant, la irregularitat és la norma. Què ha passat amb el Castor? Pues que s'ha trobat en una cosa estranya avui en l'Estat, en una plataforma del Xiu del Poble, que els ha obligat a que l'administració sigui una miqueta més acurada del que normalment és, perquè no té cap necessitat de ser acurada, perquè no la trobes en cap tipus de problema. El propi estat ho fa per ells. Podríem estar discutint d'inversions, que si l'important és que passi l'empresa Castor, que l'empresa Castor passi gas pel nord, pel sud i per l'esquerra i per la dreta, que ho podríem estar pensant si el que importa és fer la gasificadora el més cara possible i poder gastar-se una inversió el més gran possible o no.